idea, ha decidit convidar a tots els animals del bosc per fer una festa, un ball de disfresses. I vol que tots vagin disfressats. El cargol Ramon està convidat, però no sap com disfressar-se. I comença a caminar. I camina que caminaràs. Es troba a la papallona. I sabeu què li diu, la papallona? Que ja ho hem llegit. Li diu... Què li diu? Apa, cargol, aniràs així vestit tan lleig a la festa. Aquest és el meu vestit, és casa meva. I no me'l canviaré pas per res, per anar al ball. A més, tu tampoc no vas pas disfressada, papallona? Li diu el cargol. Esclar que no, li diu la papallona. Com vols que amagui les meves ales tan boniques i aquests colors tan brillants que tinc? Si em poso una disfressa no es veuran, li diu la papallona. Però tu, que no ets tan bonic com jo, t'hauries de disfressar. Deixa'm, li diu el cargol, presumida. Mireu, està un xic enfadat aquest cargol. Aniré a la festa com a mi m'agradi. Aleshores, la papallona va començar a volar tot polint-se, les ales amb el pol·len. I en Ramon es va quedar així, una mica trist. Però de sobte va arribar un follet, el follet del bosc. I li va dir: hola, Ramon, què et passa? Per què fas aquesta cara? Què li passava a en Ramon? Estava trist. Per què? Perquè la papallona li havia fet... La papallona què li havia dit, Isona? Que havia d'anar disfressat a la festa i que tenia un vestit bonic o no? No. No. Tenia lletja. Li havia dit que el tenia lleig, aquesta papallona en el cargol. És una mica dolenta. És presumida. És presumida ella, Presumida. Girem? Hola! Plora! Plora! Diu, no puc anar a la festa, sóc lleig. I no em va bé cap disfressa. Això no és cert, li va dir el follet. Jo et faré bonic com un sol.